Ara us explicarem l'estudi que hem fet sobre la capa policristal·lina. L'ADP és una sal, que és el dihidrogen fosfat d'amoni. La capa policristal·lina és una capa que es forma a la superfície d'una solució saturada d'ADP. Aquí en podem veure una. Vam observar, per casualitat, quan fèiem solució saturada, que es formava una fina pel·lícula i després una capa en la superfície de la solució. El nostre objectiu era trobar un mètode eficaç, barat i amb els materials més senzills per tal d'obtenir aquesta capa en el 100% dels casos i no per atzar. Inicialment, nosaltres vam fer 30 experiments per demostrar la nostra hipòtesi. També, amb l'ajuda dels nois de quart d'ESO de l'Institut Puigcerver, vam tornar a repetir aquestes pràctiques. Vam fer diferents experiències reduint progressivament la quantitat d'ADP utilitzat, fins a obtenir una proporció en la mínima quantitat d'ADP que ens donés una bona capa policristal·lina en el 100% dels casos. I què fem amb aquesta capa policristal·lina? Bé, primer la traiem del got i la introduïm en un altre recipient amb una solució saturada i que ens pot arribar a créixer cristalls tan bonics com aquests. Us animem a aplicar aquests experiments a les vostres classes i us assegurem que els vostres alumnes xalaran tant com hem xalat nosaltres fent aquests meravellosos cristalls.